Bon dia, famílies. Què tal? Bueno, espero que molt bé. Bueno, en el present vídeo vull parlar una miqueta així molt resumidament, extremadament resumit, sobre l'etapa oral dels gossos. Val? Bueno, els gossos, igual que les persones, passen per diverses etapes del desenvolupament, que ja vam veure en un altre vídeo de fa un temps. Així que si voleu mirar-ho, ho podeu trobar fàcilment a YouTube o a Instagram segur. Val? Però en aquest vídeo concretament volia parlar una miqueta sobre l'etapa oral, que és l'etapa en què molt sovint arriben els cadellets a casa, val? Cap als 2 mesos i mig. Val? Llavors, aquesta etapa, cronològicament i de forma natural, va dels 2 mesos aproximadament als 3 mesos i mig, val? Més o menys. Val? I és justament quan es produeixen dos fets molt importants en els gossos, sobretot en estat, diguem-ne, natural, que no hi ha intervenció tan humana. I és que, per un cantó, comencen a sortir una mica a l'exterior del cau, val? La mare ha tingut allà els seus cadells i durant 2 mesos aproximadament ha estat allà dintre, doncs, fent-li les cures maternes, l'atenció materna, amamantant-los, netejant-los, etc. I quan ja comencen a sortir a l'exterior del cau, és el moment en què hi ha una transició de la primera etapa del desenvolupament a la segona, que és l'etapa oral, val? Que és quan ja comencen a sortir del cau i comencen a explorar tot el que hi ha al seu voltant a través, igual que les persones, a través de la boca, una mica. Val? I en els gossos, doncs, bueno, és encara més rellevant la utilització de la boca de cara a l'exploració, perquè les seves mans i la seva boca és el mateix. Val? Per tant, la utilització de la boca en el coneixement del seu entorn i també de si mateix és fonamental. Val? Llavors, en aquest sentit, és quan acostuma el cadell a arribar a casa i, malauradament, hi ha moltes famílies que quan el gos arriba a casa, i depèn de quina raça també influeix molt, doncs té aquesta necessitat d'explorar i de mossegar coses, doncs llavors aquí sorgeixen conflictes. Val? Sobretot si alguna de les parts de la família no ha volgut ampliar la família amb un gos i es troba amb aquesta situació. Val? Llavors aquí, doncs, depèn de la paciència, l'empatia, etc. de la persona, doncs, podrà portar-ho bé i acompanyar bé el gos en aquest procés natural, o bé situacions que malauradament passen, d'abandonaments, que personalment doncs, m'ha passat, d'abandonaments, de gent que es deixa a contenidors, etc. Val? Per tant, bueno, una mica ser conscients de que aquesta etapa, com totes, són temporals, que és una etapa molt important perquè comporta una sèrie de necessitats que si el gos no les veu ben cobertes, tendiran a comportar una sèrie de dificultats en el seu comportament i la seva vida diària. I, per tant, això afectarà a la convivència amb la família. Val? Llavors, és una etapa molt important que potser no se li dona la importància que realment té i és una etapa que requereix molta paciència. Molta paciència. A part de coneixement i probablement doncs, un acompanyament d'un bon professional, etc., sens dubte, també molta paciència. I saber que això doncs, és el que toca ara mateix, en aquell moment, que passarà, que si l'acompanyem bé, passarà, a més, donant-li l'opció al gos
que pugui elaborar doncs, aquesta etapa bé i que més endavant no hi hagin, diguem-ne, dificultats que a més es vagin solapant amb d'altres, vale? Que vindran més endavant i ostres, donar-li aquesta sortida i aquesta oportunitat al gos de poder doncs, elaborar bé aquesta etapa molt important, perquè al final és una necessitat intrínseca que és així, que no pots fer res, és a dir, ho necessita fer, punt. Llavors, per part nostra, hem de facilitar-li tot aquest procés, no? I bueno, i això, val? Llavors, requereix molta paciència, saber esperar, saber acompanyar, que això és una altra, i tot arriba. Llavors, tot passa i llavors, quan passa això, ja tenim una passa en el camí ja ben feta i ben desenvolupada. Val? Però sí que és molt trist veure, no? I trobar-te cadells en segons quins jocs, malauradament perquè la gent no ha pensat en les conseqüències que molt sovint passa, no? de tenir un cadell, i quan es troba això, de que mossega fort, de que trenca coses, etc. I bueno, se li atribueixen coses que no són i malauradament doncs, no sap identificar i reconèixer doncs, que això és una part normal del procés de creixement i de desenvolupament vital i que ha de passar, i que per part nostra, i a més que hem sigut diguem-ne responsables per fer-ho, d'incorporar-ho a la família, doncs hem de posar més esforços i més consciència, més paciència per poder-lo ajudar en aquest procés. Val? És a dir, etapa oral, etapa molt important, etapa que passa i que s'ha de saber com poder ajudar-lo i acompanyar-lo en aquest procés, i que no té res a veure amb que el gos és agressiu, que el gos és dolent, que el gos no sé què. És el que toca, és lo normal, és un procés i s'ha de pair i fer-ho bé, i no hi ha més. Vale? Així que, bueno, si us ha agradat el vídeo, si us ha semblat interessant, compartiu-lo amb amics, coneguts, amb xarxes socials, etc., perquè aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos arribi a més persones. Moltes gràcies i fins la propera.